alguna volva de neu que pugui caure, sobretot a la cara nord, especialment cap a la Vall d'Aran o potser les zones altes del Pallars Sobirà, Principat d'Andorra. També algun banc de boira en alguna zona arrecerada del vent, tot plegat durarà poc, al llarg del matí s'imposarà el sol, també el Pirineu, i això permetrà a les temperatures pujar. Però atenció que la tramuntana continua bufant fort, la mar continua molt moguda, hi ha avisos del Servei Meteorològic de Catalunya que poden superar-se els 2,5 metres d'alçada de les onades a l'Empordà. Temps assolellat també al País Valencià, a les Illes Balears, potser amb algun núvol cap a Menorca, poca cosa, també temperatures una miqueta més altes, ambient ventós, en tramuntana fins a força 6-7, la mar també molt moguda, onades de 2 a 2,5 metres, tant a la zona del Lleó com a Menorca. Cel bastant tapat a centre Europa, amb precipitacions en general de caràcter feble, a la península Ibèrica, alguns núvols al nord, però en general més sol cap al sud. I vegin quin anticicló que se situa aquí i veuran que es queda aquí bastants dies. I per tant, doncs, en el mapa de l'abans de pronòstic ens apartarem i veuran que ell tot sol parla, sol i boires, tots els dies, la setmana vinent també, perquè sembla que l'anticicló es mantindrà en aquesta mateixa posició. Allà on hi hagi boira l'ambient serà fred, però allà on hi hagi sol les temperatures tendiran clarament a pujar.